es diuen en català els refranys en casa de herrero cuchillo de palo? A falta de pan, buenas son tortas? O dime de què presumes i te diré de què careces? Et dono la benvinguda a un nou vídeo de traducció de refranys al català, en què veurem estos 3 refranys i alguns més, perquè la saviesa popular mai sobra. Som-hi? El primer refrany és dime de què presumes i te diré de què careces. Ens va com l'anell al dit per parlar d'algú que presumix d'una virtut que és justament la que més li manca. Però l'hem de dir en català. Com el traduiries? Et dono la resposta. Qui presum fa fum, amb una bonica rima, a més. Segon refrany, per expressar que de vegades és millor callar que dir segons quines coses. En boca cerrada no entran mosques. En coneixes la traducció al català? Et dona una pista. Fem referència a la boca també. Diem boca muda mai no és batuda. O la seva variant, llengua muda mai no fou batuda. Amb els refranys sol haver-hi diverses opcions, sempre ho dic. I com diries en català en casa de herrero cuchillo de palo? És un clàssic. Per parlar d'algú que té abundància d'una cosa, però és qui menys en gaudix, podem dir a cal ferrer ganivet de fusta, molt pareguda a la versió castellana, o podem canviar d'ofici i fer servir a cal sabater, sabates de paper. Quina triaries? A mi m'agraden les dos, però potser em fa més gràcia la segona, que rima. Per cert, si estàs aprenent expressions catalanes noves gràcies a este vídeo i a la resta que pots trobar a la llista de frases fetes, dites i refranys que tinc aquí al canal, dona'm les gràcies amb un m'agrada o un comentari, que costa ben poc. Jo t'ho agraeixo molt. Veiem el quart refrany del vídeo d'avui? A falta de pan, buenas son tortas. Per parlar de la resignació, que ens conformem amb una cosa perquè no podem obtenir la que volíem, en català podem dir qui no té tall rosega els ossos. Una referència culinària també, però amb la carn en comptes del pa. I si en vols una altra del món de la pagesia, pots emprar qui no pot segar espigola, és a dir, arreplega les restes. I última dita popular. Piensa el ladrón que todos son de su condición. Com expressaries en català que una persona que té males intencions sol malpensar dels altres? Podem dir el lladre es pensa que tots roben o creu el lladre que tots roben? Molt bé, ja ho tenim. Fins al pròxim vídeo.